Doncs ara sí que tenim que fer connexió en directe en València perquè allí es troba la meva companyera Marta Aznar. Marta, endavant. Hola, molt bon dia, Susana. Avui ens trobem al Museu de les Arts i les Ciències perquè s'ha inaugurat una exposició anomenada Talking Brains. Estic així amb Jordi Portabella, que ens va contar un poc què hi podem trobar així en aquesta exposició. Podem trobar com funciona el cervell lingüístic. És a dir, ja és una exposició en el que bàsicament es vol dir que una cosa és el llenguatge, que és una característica innata del cervell humà que permet aprendre llengües, i que una altra cosa és la llengua. Llavors, quina és la diferència? La lingüística està més relacionada amb poder pensar, poder discutir, poder reflexionar, poder incorporar coneixement, i una de les vies és la comunicació mitjançant la llengua. Mentre la lingüística estaria relacionada, diguem, amb l'activitat innata, la llengua s'adquireix. Però no podríem incorporar una llengua si nosaltres no tinguéssim uns patrons de cervell lingüístic. Quina importància té aquesta temàtica en la societat? Bé, justament vam fer aquesta exposició per aquest motiu. Nosaltres creiem que una de les coses que poden ser més interessants per la gent és saber per què parlem, com escrivim, la part molt important que això té de comunicació, tant de comunicació, diguem, de coses que passen, com també de per què pensem aquelles coses que pensem, una altra vegada l'estructura i la comunicació. I ens va semblar que estaria bé fer una exposició molt interactiva com és aquesta parlant d'això. Aquesta exposició té diferents parts. Quina és la que més destacaries o la que més t'agrada? Bueno, primer, hi ha aquesta diferència que ja he mencionat amb anterioritat, el que és, diguem, una llengua i el que és un cervell lingüístic, són coses diferents. Després hi ha una explicació de quins són els orígens de les 7.000 llengües que està parlant, diguem, la gent que viu en el planeta. Després una mica l'evolució, la maduració que ha fet després de diferents èpoques i diferents espècies, diguem, el nostre cervell, com a partir del moment que ens posem dempeus amb l'Australopithecus afarensis, passant per l'Homo erectus, que controla el foc, el Neandertalis, que comença a enterrar, l'Homo sapiens, que desenvolupa molt aquesta propietat i que això el significa, aquesta evolució que s'ha produït. Quines són les vies principals del cervell en el que estan implicades en el llenguatge, la importància, diguem, de la mare en l'aprenentatge d'una llengua, perquè el fetus ja comença a sentir principalment els sorolls orgànics de la mare i també la seva llengua, quins són els canals que seguim nosaltres per aprendre una llengua, i després hi ha també una comparativa amb com de difícil és poder substituir el cervell per les màquines en què existeix Big Data. I a qui va dirigir aquesta exposició? És una exposició que va dirigida a tothom que tingui curiositat. I fins quin dia podem vindre a veure-la? Doncs aquí m'has pillat. No ho sé. Bé, com convidaries a tota la gent per a que vinguera a veure-la, a gaudir d'ella? Si volen passar una bona estona aprenent coses noves que fins ara no sé. Pues moltíssimes, estem tenint uns problemes en esta connexió en directe, és el que té quan estem en directe. Pues estan en València, moltíssimes gràcies Marta Aznar per la informació. I així estava este directe, nosaltres ens anem ara a publicitat uns minutets i tornem de seguida en la recta final del programa. Fins ara.